Gràcies per la vostra assistència, perquè sense vosaltres nosaltres no fem res. Al llarg de la campanya electoral hem volgut transmetre-vos la il·lusió i la força que dona el juntar mans i braços a l'hora de treballar. Hem treballat en equip. Pràcticament des de l'any 2007 ens hem reunit cada dilluns per la vesprada on fem propostes, debatim, elaborem els diversos butlletins que hem publicat al voltant d'avui i preparem les nostres intervencions en l'Ajuntament, en les comissions i en els plenaris. Sempre hem treballat d'esta manera. Un equip dialogant i compromès és el que som. I així ha sorgit el programa de govern. Ha sigut participatiu, perquè l'hem treballat amb les més de 200 persones a qui enviem la informació de totes les nostres activitats, les quals ens han fet arribar les seues propostes, suggeriments i crítiques. A més, com ja sabreu, ens hem reunit amb diverses associacions del poble per a conèixer les seues necessitats i així poder incloure-les en les nostres propostes. Esta manera participativa i transparent de treballar ens caracteritza i ens ha fet arribar avui ací a comunicar-vos quines són les nostres propostes al voltant dels diferents temes. Esta nit volem presentar-vos el programa. No volem recitar les propostes, volem exposar-vos-les. Per això tenim ací alguns membres de la candidatura de Compromís per Follos per a respondre a unes preguntes. I després, si algú de vosaltres voleu fer alguna pregunta, també tindreu el vostre temps. Per a començar, la segona candidata, Carmen Cabo, que portarà els temes d'educació i benestar. Bona nit, Carmen. Bona nit. La primera pregunta és: les competències dels ajuntaments en temes d'educació són molt limitades. Què es pot fer des dels ajuntaments? Si pensem en l'educació com l'escola, que sempre és el que pensem tots, l'escola, les dues escoles que tenim, l'institut i també totes les escoles que tenen les associacions, els clubs, l'escola d'adults, que també depèn de l'Ajuntament. Si pensem en això, evidentment l'Ajuntament té molt poc a fer, perquè totes elles tenen uns professionals magnífics que fan la seva feina ben feta. Però clar, l'educació no és això, l'educació no és l'escola, l'educació és molt més gran. L'educació, mireu, hi ha una dita africana que diu que per educar un xiquet o una xiqueta fa falta tota la tribu. Doncs això és el que se necessita, la tribu. I ahir, on tots col·laborem i on tots eduquem i on tots som educats, en el poble, ahir és on l'Ajuntament té moltes coses a fer, però moltes. Els eixos vertebradors imprescindibles d'un ajuntament o del que nosaltres pensem que es deu fer, és el primer d'ells potenciar, defendre la llengua en què parlem i tot allò que se gaste un centímetre de diners públics. És a dir, l'escola pública, els serveis socials públics, els espais públics, inclús la sanitat pública, que també té molt que veure en l'educació, necessitem també estar sants. I això seria el primer. El segon, des de l'Ajuntament, tindríem que ser generadors d'igualtat. És a dir, tots tenim que cabre. Hem de pelear per la inclusió, perquè tots estem ahí, per fer que els més desafavorits tiren endavant, perquè tots els col·lectius tinguen les mateixes oportunitats i això pot fer un ajuntament. També tenim que pelear per la igualtat. La igualtat entre homes i dones, la igualtat entre persones, la igualtat. I ahir l'educació té molt, molt que fer. Perquè tenim que tirar endavant, perquè tenim que acabar ja en aquesta educació patriarcal que arrastrem de tant de temps i perquè n'hi ha moltes coses que fer. Però penseu que la igualtat no és a soles en termes de gènere, sinó que la igualtat també està
en la diversitat i les diferents capacitats que tenim. És a dir, tots valem per alguna cosa. Per tant, allí també l'Ajuntament té que afavorir i crear igualtat d'oportunitats per a tots. És a dir, tots cabem i tots valem per alguna cosa. I ahir sí hi ha molta feina que fer. L'Ajuntament té que procurar la normalització social d'aquells més desfavorits i ahir és on entraria també tot allò dels serveis que tenim. És a dir, des dels serveis socials, els de planificació familiar, els serveis de drogodependència, la psicopedagoga, és a dir, tots els serveis que tenim que treballarien, que ja estan treballant a favor de tot això. I l'últim eix que pense jo vertebrador seria ja, diguem, la tribu. És a dir, el poble, la gent i, evidentment, totes les associacions i col·lectius. És a dir, dinamitzar, organitzar, programar, controlar, avaluar, junta aquí, junta les AMPEs, els consells escolars, el Consell Escolar Municipal, les associacions i el poble en general. Jo crec que si tot això ho fiquem a rodar, tot això treballa baix una planificació i seguint un ordre, que totes les coses se faran molt millor, que totes les coses, quan treballem tots en la mateixa direcció, sumen i ens solucionen coses que ni havíem pensat que ens anaven a solucionar, però que fan que les coses siguin molt més positives i molt millor. O sigui que sí, que l'Ajuntament té molt a fer. Gràcies, Carme. Crec que has contestat a la segona pregunta també, però caldria alguna proposta per a remarcar que tu cregues que es podria portar endavant? Pense que les has explicat, però no sé si volies remarcar alguna en concret. Propostes? Moltíssimes. Moltes, com per exemple, ara ja lo concret, allò era un poquet més filosofia, ara el concret. Pues, bueno, primer que tot, intentar ja aconseguir que les reformes d'escoles siguin efectives, que ja estem molts anys peleant per això i encara no estan. Per una altra banda, prioritzar a les famílies afectades per la crisi, ahir ja en concret beques de menjador, beques de llibres, beques de tot. Apostar per l'escola de 0 a 3 anys, perquè això, a més de solucionar una necessitat, evidentment concilia la vida familiar amb la vida del treball, concilia també o fa que les dones que encara som les que més ocupem dels fills puguen tindre eixir a la vida laboral i sobretot fomentar, per exemple, el Consell Escolar Municipal, que està com mort. I tindrien que dinamitzar-lo, fer-lo tirar endavant. Per exemple, des d'allí se podria crear un observatori de l'educació. Un observatori. Per què l'Ajuntament no té que saber com van els nostres xiquets? Per què no té que saber com funcionen, com són els seus progressos, com són les seves actituds, com són els seus comportaments? Si ho sabem, podem solucionar alguna cosa. És a dir, si sabem que fallen en llegir i escriure, doncs fem un pla de lectura. Si sabem que fallen en matemàtiques, doncs ens fiquem a fer multiplicació. És a dir, tenim que saber a on fallen i sobretot, o per damunt de tot, l'absentisme escolar. I si nosaltres sabem on està, quin és el percentatge, doncs podem tirar endavant programes que farien millorar aquesta situació i, en definitiva, millorar la societat. També, per exemple, penseu que l'institut, que és on més vaig jo tots els dies, a les 3 tanca. I allí està tota l'esprat parat. També podem fer coses ahí, com per exemple ficar una subseu de l'escola d'idiomes, que també seria un benefici per al poble. És a dir, bueno,
encara hi ha. Moltes gràcies.